continuem, doncs. Després de tota la bronca pertinent. Vale, a continuació tenim, potser, si el nostre futur és el comandant, que han actuat primers, ara hi ha el futur del comandant que també s'hauran de cuidar, com nosaltres us hem cuidat a vosaltres. Vale, que esteu a punt. I la Montserrat. Montserrat. Ahí. Si no es a dins, si no es a fora, ¿dónde está el bonito? Montserrat. Oi. Ja. Són monos aquests. Bueno, amb tots vosaltres, la canalla! A veure, hem de vigilar els nois que no se senten, parleu fort. Aquest programa consisteix en que us fem una pregunta. Ara vindran els nostres colors personals a buscar-te. Si poguessis triar un dels molts castells que has fet, quin seria? Paula! Espera, que t'envio per el Paula, tens amistat. T'he de quedar. Quan creus que farem el nostre primer folre? La torre ja la tenim clavada, un pis més, un folre més. Bueno, jo crec que Pilar de 6 quan el fem, un pis més, tampoc és... Principalment perquè hi ha unes margeneres molt sexis. No.
Ens han dit que t'agrada molt caminar. Quin és el teu pròxim objectiu? La Marató de Barcelona o alguna cosa així? Bueno, podríem anar caminant hasta les actuacions i així estalviaríem uns quants diners. Palou, pel 4 de 8 et vas tallar la cua i pel 4 de 9 et tallaràs. Tu què creus? Ai, a veure. Ai, però la torre no talla la costella. Si per dia han fet el 3 de 7 per sota, el 5 de 7 i el 12, què creus que farem la primera actuació de la temporada que ve? Bueno, nosaltres primer tot el que proposem, la torre, el 4, el que sigui, no per noi. Segurament que el que farem és el que tinguem assajat, ja està. Bueno, ara com hem tancat l'escenari, doncs. Vale. A veure, ara pel següent numeret s'ha de muntar un projector. Un aplaudiment, molt bé.